Escola Rural. L'Ajuntament de Portell i la Direcció Territorial d'Educació arriben a un acord perquè l'únic alumne en edat escolar pugui anar a l'escola de Vilafranca i disposi de transport i menjador. Una decisió que s'ha pres després que l'escola de Portell hagués de tancar. La conselleria va decidir fer una supressió de les unitats d'infantil i deixar les de primària latents. No obstant això, la de Portell no va aconseguir suficients alumnes per a poder tornar a obrir. Millores d'accessibilitat. L'Ajuntament de Morella comença les obres d'accés a l'Escola de Música. Des d'aquesta setmana i fins que finalitzen els treballs, l'accés fins a l'Escola de Música i pàrquing del Colomer Zurita per la placeta de les Escoles Pies quedarà tallat a causa de les obres d'accessibilitat a l'edifici. Mentrestant, l'entrada serà pel carrer Castell fins al pàrquing dels vehicles i accés per la passarel·la habitual. Jornades de patrimoni. Xarxes i punts de trobada. Aquesta és la temàtica escollida per a la desena edició de les Jornades Europees de Patrimoni 2024 que organitza cada any la Mancomunitat de la Taula del Sénia i els Ajuntaments. Les jornades estan promogudes pel Consell d'Europa junt amb la Unió Europea i el Ministeri de Cultura i es fan durant els mesos de setembre, octubre i novembre. Agenda del cap de setmana. El mes de setembre, a la comarca dels Ports, tanca amb les festes de Sant Miquel a Herbeset, la trobada de cotxes clàssics a la Pobleta, a més de visites guiades, òpera i esports. En uns minuts repassem l'agenda al complet. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És divendres, 27 de setembre. Comencem. Com ja els vam avançar, el curs 2024-2025 a la comarca dels Ports ha començat amb dos aularis menys. Avui els parlem del de Portell. L'escola d'allí ha tancat perquè només hi ha un xiquet. La seva família va decidir portar-lo a l'escola de Cintorres, però no va poder assumir el cost. L'Ajuntament els va intentar ajudar i finalment, després de reunir-se amb la directora territorial d'Educació, han acordat que vagi a l'escola de Vilafranca, on disposa de transport i menjador. El començament de curs ens va dur la mala notícia de que dos de les escoles de la comarca dels Ports no obrien les portes per falta d'alumnat, la de Castellfort i la de Portell. Els dos aularis, que formen part del CRA Celumbres, no tenien suficient alumnes per a continuar oferint servei en el poble. La conselleria decidia fer una supressió de les unitats d'infantil i es deixaven les de primària latents, que vol dir que no es suprimien del tot, que es doni un temps a per si es recuperava alumnat i es podia tornar a posar en funcionament. En el cas de Portell, a finals d'agost no tenien al poble cap alumne. Una família amb xiquets havia decidit canviar la seva residència i s'havien quedat sense xiquets. L'escola de Portell ja fa anys que estava en la corda fluixa. Però ara la família que va resultar adjudicatària de l'hostal del poble sí que va aportar un xiquet que necessitava estar escolaritzat amb els mateixos serveis i drets que la resta de l'alumnat. És a dir, tenia que comptar amb una educació pública i gratuïta. Ajuntament i Direcció Territorial d'Educació es van reunir per decidir la millor opció i aquesta ha assegut que disposi de transport i de menjador a l'escola de Vilafranca on va i ve cada dia. Si hi ha un xiquet i els pares diuen que està a l'escola de Portell i aquest xiquet estaria a l'escola de Portell, jo no ho faria per meus fills i suposo que serà difícil trobar algú que vulgui que el seu fill estigui tot el dia en una mestra que a les dues hores se cansa el xiquet de la mestra i la mestra o el mestre del xiquet. Això és així. A partir d'ahí va vindre-hi la directora territorial i se buscava el tindre aquesta solució. Els pares el que volien era tindre un lloc que portaren el xiquet ixe a escolaritzar i que estigués a un lloc que se pogués sociabilitzar en els demés xiquets. Tenir tancada l'escola és molt mala notícia, perquè això vol dir que no hi ha xiquets al poble. Ja fa molts anys que des de l'Ajuntament i des del mateix CRA s'han engegat a diferents iniciatives per a captar l'atenció de famílies que volgueren establir-se en la població i algunes han vingut, però també se n'han entornat. Revertir aquest problema no és fàcil. El més trist que ens ha comportat que tinguem un edifici com és la nostra escola tanca. Aunque durant un any se queden en stand-by, que se pot fer? Tenim que ser realistes que si mirem a la gent del poble que ve detrás, ja portem 7 anys
que nascut a Portell, de Portell aixina, en els pares nascuts al poble, no n'hi havia cap alumne, i veient l'evolució que tenim, pues no és una cosa molt probable que, aunque la deixem en stand-by, pugui renaixer. Ojalà siguin capaços de buscar altres propostes, altres objectius, a través dels quals tots ens puguem beneficiar, i això que tots ens beneficiem comporta el que pugui obrir-se una altra vegada a l'escola i donar més servicis, que a la fi i a la cap, quan un servici se'n va anant, és una qüestió que va en cadena, se van anant perdent, i el que vol dir que la nostra esquela ja cada vegada la tenim més a prop. Iniciatives com Muntanyes d'Il·lusió, amb la mestra Pancollado, implicant a tots contra el despoblament i pel manteniment de les escoles rurals, o propostes com les que l'Ajuntament de Portell ha posat en marxa de vegades per a facilitar l'arribada de famílies amb xiquets al poble, han resultat efectives de moment, però no han aconseguit mantindre aquesta població nouvinguda. Conscients de la importància de garantir la igualtat d'oportunitats per a totes les persones, l'Ajuntament de Morella ha pres una acció significativa per millorar l'accessibilitat a l'escola de música. Aquesta setmana han començat les obres de construcció de la nova rampa que donarà accés a l'edifici Colomer Zurita. L'Ajuntament de Morella ha iniciat les obres d'accessibilitat a l'edifici del Colomer Zurita. En aquests moments s'està treballant en la construcció d'una rampa que permetrà millorar l'accés a l'escola de música. Mentrestant, l'Ajuntament busca finançament per a poder cobrir les despeses de l'actuació. Hi ha algo que ens reclamava també la normativa, no? I hem aprofitat aquestes setmanes per a també poder fer esta rampa. Per a poder fer-ho, ho fem en la brigada municipal. Són unes obres relativament senzilles, tot i que sí que tenen que complir els percentatges de desnivell, etc. I per això la rampa haurà de ser en dos vertents, una que vindrà des de la nova passarel·la d'entrada a l'escola de música cap a aquesta vella passarel·la, i després una altra que anirà en contradirecció per arribar a estar baix en el desnivell que toque per a complir la normativa. Entonces, ho estan començant a fer aquestes setmanes, per això també s'ha demanat una subvenció per a poder ajudar una mica en el pagament de materials, especialment en la barana que hi haurà que col·locar, que és el que financia aquesta subvenció, i bé, esperem que ens la concedisquen també per a millorar el finançament d'aquesta xicoteta obra, però la veritat que molt necessària també per a totes les famílies que venien. També els xiquets més xicotets, que alguna vegada venen en carros, inclús si alguna vegada tenen que vindre en algú que ha tingut algun accident, alguna cadira de rodes, etc., que també pugui accedir a l'escola. D'aquesta manera, fins que finalitzen els treballs, l'accés fins a l'escola de música i pàrquing del Colomer Zurita per la placeta de les escoles Pies quedarà tallat. L'accés per als vianants, mentrestant, serà pel carrer Castell fins al pàrquing dels vehicles i accés per la passarel·la habitual. El termini previst és que s'acabi en unes dues setmanes més o menys. També s'actua una miqueta en el que és la paret del carrer que hi ha baix, i la intenció també és poder arreglar quatre forats que hi ha en el carrer de baix i també obrir-lo a partir d'ara fins que es puguen fer ja les obres definitives de reurbanització, que entonces, òbviament, se tornarà a tancar el carrer, però mentrestant tindre'l obert per a que la gent pugui passejar, i no? Que esperem que en dues setmanes més o menys ja pugui estar acabat. La nova rampa permetrà als alumnes, professors i personal de l'escola, així com als residents que viuen en aquesta zona, accedir fàcilment. A més, la millora, com explicava l'alcalde Bernabé Sangüesa, no només beneficiarà les persones amb mobilitat reduïda, sinó també afavorirà les famílies que han d'accedir amb carros, entre d'altres. Després de l'èxit dels anys anteriors, la Mancomunitat de la Taula del Sénia ha organitzat una nova edició de les Jornades Europees de Patrimoni 2024. El tema enguany és xarxes i punts de trobada, seguint la premissa del Consell d'Europa, que diu que el patrimoni, tant material com immaterial, pot contar-nos moltes coses sobre com les persones, les comunitats i les cultures han estat connectades des de sempre i com avui ho segueixen estant. Les activitats es duran a terme durant els mesos d'octubre i novembre. Sí, ja està. Per desè any consecutiu, la Mancomunitat de la Taula del Sénia i els ajuntaments dels pobles que en formen part, amb la col·laboració d'entitats diverses i de tècnics, empreses i persones especialitzades, han organitzat les Jornades Europees de Patrimoni del Territori Sénia.
Les jornades estan promogudes per el Consell d'Europa, juntament amb la Unió Europea i el Ministeri de Cultura, i es fan durant els mesos de setembre, octubre i novembre. Enguany les jornades estan dedicades a xarxes i punts de trobada, i en total seran 23 les activitats que s'han programat baix este paraigües al territori sènior. El que hem volgut és que hi hagués una col·laboració entre pobles, ja que s'està parlant de xarxes i punts de trobada, pues, activitats que s'organitzaran conjuntament diferents pobles. De fet, alguns pobles s'han unit, com els tres pobles del Matarranya, per fer una activitat conjunta, en aquest cas al Pantano de Pena, o també s'ha unit Bel en la Pobla, o Rossell i la Sènia, o Castell de Cabres i Herbers, i han fet... organitzat pues, això, activitats conjuntes que tindran lloc en els mesos de setembre, octubre i novembre. Bueno, realment, fins a la primera setmana de desembre tenim una activitat este any. Els temes de les visites seran molt variats. Visites a llocs històrics i paisatgístics, presentacions de llibres, temes gastronòmics, visites teatralitzades... Este cap de setmana hi ha activitats programades a Vinaròs, Santa Bàrbara i Mas de Barberans. El pròxim cap de setmana començaran ja les que s'han organitzat a Morella, que en total en són 5. La inauguració d'una exposició sobre arqueologia i arquitectura i la visita a l'edifici visigòtic dels casals del Mas de Sabater seran les primeres. En total a Morella tenim aquesta exposició d'arquitectura i arqueologia, però també visitarem les muralles, els trams de muralla bombardejats en la Guerra de Successió, visitarem les pintures rupestres, visitarem també el poblat visigòtic i l'1 de novembre visitarem l'aqueducte, però una visita una miqueta especial perquè se visitaran, ja s'hauran iniciat les obres de restauració i de la mà de Vicent Dualde i de l'historiador Carlos Angüesa, pues visitarem aquestes obres i ens contaran una miqueta com va el procés de restauració. Una de les activitats més emblemàtiques d'aquestes jornades europees de patrimoni arriba sempre el primer diumenge d'octubre. És la festa del Tossal del Rei. Sempre és especial esta festa de germanor entre pobles de diferents comunitats, però enguany encara una miqueta més, ja que el motiu de les jornades europees són els punts de trobada. I este tossal, el Tossal del Rei, i esta festa sempre està el símbol històric d'eix encontre entre els tres regnes de la Corona d'Aragó. I com cada divendres repassem les activitats que tenim aquest cap de setmana a la comarca dels Ports amb la nostra companya Àngela Beltrán, destacant les festes d'Herbeset i la trobada de cotxes a la Pobleta. Hola, Àngela. Hola, Alba. Este cap de setmana l'agenda ve marcada per les festes en honor a Sant Miquel d'Herbeset. Començaran dissabte al matí amb xocolatada al campionat infantil i adult de Birlès, la rifa i el dinar de germanor amb calmant. En acabar es farà l'entrega de premis del concurs de Birlès i ja la vesprada tindrà lloc el concert de la rondalla de Morella. A les 11 de la nit el ball de l'estampeta i ball del farolet. Diumenge la programació començarà al voltant de les 11:15 amb la cercavila dels gaiteros de Morella. Missa en honor a Sant Miquel i a continuació el retaule i recollida de plats per a l'oferta. Les festes d'Herbeset acabaran a la vesprada amb jocs tradicionals per als més menuts. D'altra banda, a la Pobleta tenim el diumenge la setena trobada de vehicles clàssics. Per a l'ocasió s'ha preparat un esmorzar per als participants. A les 11 una conferència col·loqui al Saló Multiusos. A les 12 el concurs de bitlles, guinyot i xapes. I en acabar, dinar. De vesprada es farà l'entrega de premis dels diferents concursos. Recordem també que este dissabte a les 7:30 de la vesprada tindrà lloc la retransmissió de l'òpera Adriana Lecouvre de Francesco Silea des del Teatre Real de Madrid. Es podrà seguir des de Morella i també des de Vilafranca. A més, el diumenge a les 12:30 a la Pobla del Bellestar es farà la missa en honor a Sant Miquel i a Castell de Cabres per dissabte s'ha programat una ruta per la Tinença que transcorrerà pels pobles de Coratxà, el Boixà, Fredes, el Bellestar i la Pobla de Benifà. L'eixida serà des de Castell de Cabres a les 10 del matí. I això és tot. Que passen un bon cap de setmana. I abans dels esports, els mostrem el vídeo resum que ha preparat la comissió del 45è Aplec dels Ports per agrair a totes les persones voluntàries i assistents que han fet possible un any més aquest esdeveniment. L'organització de Solita i Palanques s'acomiada ja i dona pas a Cinc Torres perquè la roda plequera continuï.
nombre és or per ser oprimit. No serà Goliat qui mate David. Tens el soc arrat, però els demà sí. Seguim escampant el verí, pimentó farcit. Brollant de cendres, terra de rica cultura de faves tendres. Dolor a pólvora, bon beure, bon menjar de arròs a la taula de dilluns a divendres. Les caniques pillen pols, el trinquet en runa. L'esmorzar amb aigua sal, entre pa i fortuna. Carrera de bocare, no de Benixama. Oli d'oliva va fregir, com si mos sobrara. Al meu poble sempre es fa la millor paella. Es parla el millor valencià, la millor recepta. Ens volgueren per fora, però som la prova de que no. Era zoneta del bar. El dia que cau, la penya susca que ja no hi ha qui vagi a currar. Que té ara en pica, que té ara en coma. Agafa una mona i així em trenque l'ou. Mira, a València es foten a la cap. Mira, cap a dalt es foten per avall. La lluna estarà, la lluna estarà per sempre. La Mediterrània es banya l'ànima. Cada nit de l'anyia, un cel il·luminat. Castells a cada vila, en terra la meitat. I en el zaneta del bar. Temps ara pels esports. El nostre company Víctor Tena ens avança tots els detalls de la jornada de Lliga dels equips comarcals de futbol. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar la programació esportiva d'aquest cap de setmana en futbol, futbol base i frontenis, destacant el derbi de la comarca dels Ports a la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana entre el Vilafranca i el Club Esportiu Cintoral diumenge de vesprada a les 5 al Camp del Cerrito. A la segona Federació Futbol Comunitat Valenciana, Morella Futbol Club, Club de Futbol Borriol. El diumenge a les 18:15 hores al Camp de la Fàbrica de Giner. A la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, com comentàvem, Vilafranca Cintorrà. El diumenge a les 10 hores al Camp del Cerrito de Vilafranca. En futbol base categoria juvenil, el juvenil A descansa esta setmana perquè s'ha retirat l'equip contra el que havia de jugar i debuta el juvenil B. Ho farà a Castelló. Club Esportiu Moreres, renomar l'Esports Futbol Club B el diumenge a les 12 als Camps Xenxo de Castelló. En categoria cadet, renomar l'Esports Futbol Club Sporting Castelló A el dissabte a les 11 al Camp del Pla de Mitjull de Cintorres. I finalment, en frontenis, a la primera divisió provincial, Castelló de Vilafranca el dissabte a les 16:30 hores al complexe esportiu del Club Frontenis Castelló. Aquesta és la programació esportiva que tenim per davant en este darrer cap de setmana de setembre. Pel que fa a la previsió meteorològica, divendres amb baixada de temperatures. Després de la jornada calorosa que vam tindre ahir dijous, donem pas a un ambient fresc que es mantindrà durant el cap de setmana amb valors per davall de la mitjana. Dilluns sembla que podríem tornar a pujar una mica més. Ho ampliem tot en l'espai del temps. Nosaltres ho deixem així per avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Si volen seguir pendents del que és notícia, poden fer-ho a través del Sport Ràdio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguin un bon cap de setmana. Jornada amb núvols i sol a la comarca dels Ports, amb bastant nuvolositat matinal i temperatures màximes un poc més baixes que les d'ahir. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha enregistrat a Coratxà amb 11,9 graus. La màxima d'ahir es marcava a Vallibona amb 31,3 graus. Dissabte s'espera fresc amb una baixada important de les temperatures, tant en mínimes com, sobretot, en màximes. Unes màximes que situarien al voltant dels 15 o 16 graus a bona part de la comarca. Dia amb núvols i sol i vent de certs. Diumenge també serà un dia de núvols i sol, pujant novament les temperatures màximes.